Moltes gràcies, bon vespre a totes i a tots. Senyora presidenta, il·lustres diputats i il·lustres diputades, senyores i senyors, començo amb un vídeo tret de la xarxa del YouTube, dura 40 segons, és important veure'l i encara és més important poder-lo sentir. No agafa. Ara. Bé, el cert és que deixo a les seves emocions, a les seves intuïcions i a la seva intel·ligència, que són les tres característiques que defineixen l'espècie humana, si els brams que han sentit vostès dels toros, d'aquest toro, doncs han estat de patiment o no han estat de patiment. Perquè jo crec que aquesta ha estat una comissió molt útil. He pogut seguir-la he seguit tant com he pogut aquesta comissió. Ho he fet a través d'internet, no he pogut seguir totes les compareixences, però sí una bona part. I hi ha hagut compareixences molt sèries i molt rigoroses per les dues parts. Però hi ha hagut algun moment en què he tingut bastant la sensació de trobar-me amb un debat similar al que es va produir amb el canvi climàtic o que encara ara es produeix amb el canvi climàtic. Durant dècades hem estat discutint en diferents articles en la premsa a favor de que efectivament els homes influïen en el canvi climàtic o que no era així, que l'home no estava afectant en el canvi climàtic. Però finalment, el 2007, en la 13a reunió de les Nacions Unides a Bali, doncs es va arribar a un acord per tots els membres de les Nacions Unides, tots els estats que estan representats a les Nacions Unides, de que efectivament hi havia un canvi climàtic d'origen antropològic que era innegable i per tant s'incorporava totes les demandes que feien els científics del panell internacional dintre dels paquets que repartiria les Nacions Unides a tots els estats. De fet, va haver-hi un senyor que va guanyar el Premi Pulitzer demostrant que alguns dels arguments i alguns dels articles que eren contraris al canvi climàtic doncs senzillament havien estat encarregats. I igualment també, com va passar en el seu moment amb el que es va dir el negoci de la negació en una campanya que va fer la Philip Morris, quan el 1992 va haver-hi un informe del govern dels Estats Units sobre les conseqüències del tabaquisme per la respiració i per la respiració i per la salut dels fumadors. Es va produir una circumstància en la qual es van sortir molts articles que deien que la nicotina no era addictiva i finalment, el 1998, es van veure obligats a reconèixer que efectivament hi havia una dependència clara quan fumaves amb nicotina. He de dir que jo no sóc contrari a que la gent pugui fumar en llocs adequats i especialitzats, però sí que el mètode diguem de la negació és un mètode clàssic i és un mètode que s'ha vist en múltiples ocasions
al llarg de l'existència de quan s'ha produït un debat important com el que estem tenint aquí en el Parlament de Catalunya. Jo voldria fer una intervenció bàsicament centrada en temes econòmics i el per què som contraris a que continuïn havent-hi curses de braus o corrides de toros i per tant doncs el primer que explicaré és per què no és cert que puguem deixar que les corrides de toros morin en pau, perquè les corrides de toros ja haurien mort si no fos que estan fortament subvencionades. I estan fortament subvencionades amb tots i cada un dels seus sectors. Estan parcialment subvencionades a nivell, diguem, del caps de bestiar. Tenen dos tipus de subvenció. És una resposta feta per un diputat en el Parlament Europeu i respost per un membre de la Comissió, cap dels dos d'origen de l'Estat, en el qual es reconeix que hi ha dues subvencions en relació als caps de boví i per tant també dels toros. També estan fortament subvencionades les deveses. Les deveses tenen una subvenció de caràcter estatal, tenen una subvenció molt àmplia que, per exemple, per llegir l'últim document que ha sortit, diu les ajudes als propietaris de les deveses es multiplicaran per 5 i en el Pla de Desenvolupament Rural 2008-2011 hi haurà 155 milions d'euros per a Andalusia i per tant també trobem que les 3 milions d'hectàrees que hi ha a les deveses, segons el Ministeri de Medi Ambient, doncs estan fortament subvencionats, a més que hi ha algunes, com saben bé alguns diputats presents en aquesta comissió, que són estrictament públiques. És veritat també que seguint els documents dels mateixos agrupacions de taurins hi ha molt poca relació, hi ha una relació poc estreta entre el lloc on hi ha les ramaderies i on hi ha les deveses. Hi ha moltes ramaderies que no estan a deveses i a l'espai de les deveses, segons la Unió de Criadores del Toro de Lidia, que és una de les més importants, no l'única que reuneix en els criadors de toros de Lídia, i conjuntament amb la Universitat de Còrdova, diu que el 76% de l'espai de la devesa està destinat al porc ibèric, el 14% al toro de Lídia i el 10% a altres, bàsicament aprofitaments forestals. Del qual es dedueix que si es vol defensar la devesa el que s'ha de fer és una entitat proteccionista del porc ibèric, perquè és el que realment manté la devesa a uns nivells que puguin ser fiables i que siguin econòmicament eficients.